Bona tarda a tothom. Comencem, disculpeu aquests minuts de retard. Bé, benvinguts i benvingudes a aquesta inauguració del curs formatiu 2024 del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Com sabeu, el Centre d'Estudis Jurídics imparteix formació especialitzada pel personal d'Administració i Justícia i d'Execució Penal. El centre s'encarrega tant de la formació inicial com de la formació continuada en l'àmbit d'Administració i Justícia i d'Execució Penal, i podríem dir que el nexe és la reflexió sobre la justícia. El nostre nexe és portar els professionals a una formació que sigui capacitadora per les seves tasques professionals. Per tant, ens hauríem de preguntar quins han de ser els estàndards d'una formació democràtica de qualitat en l'àmbit de l'Administració i Justícia. I això, en el fons, és preguntar-nos pels nostres estàndards de justícia com a societat. Les teories de la justícia ens han demostrat que hi ha un amplíssim debat sobre què entenem per justícia, les dimensions de la justícia. Però la gran majoria d'aquestes teories comparteixen alguns punts en comú. És veritat que hi ha àmbits de les teories de la justícia molt allunyats dels nostres valors i sistemes polítics que no compartirien, fins i tot, jo diria, aquestes nocions democràtiques, però els grups de les teories de la justícia contemporànies, tant les que procedeixen de l'obra, per exemple, de Hart, com de les teories comunitaristes de Sandel, com d'altres teories molt més contemporànies vinculades a les crítiques feministes de la justícia o a les crítiques postcolonials de la justícia o fins i tot teories materialistes, ens diuen que la justícia està vinculada a la defensa dels estàndards dels drets humans. Uns drets humans que han d'afavorir sempre la eliminació de les discriminacions i que han d'aprofundir en allò que anomenem la igualtat real de les persones i una llibertat positiva. Una llibertat pensada des de la dimensió no només negativa, sinó també positiva de les persones. Aquest horitzó de defensa dels drets humans és també el que ha estat incorporat en la nostra legislació i el que permea i ha de permear totes les polítiques públiques i el que ha de permear i permea el nostre centre de formació i recerca. Un coneixement que acompanyi aquests estàndards perquè els professionals els puguin desenvolupar en el seu dia a dia. És per això que la formació d'aquest any es titula Formació per a una justícia transformadora dels drets. Una formació que ens permeti avançar en els drets de la ciutadania, i això ho desenvoluparem impulsant formacions en diversos àmbits, entre els quals destaco breument. Primer, en l'àmbit d'Administració i Justícia, tenim diverses formacions aquest any orientades a garantir una atenció a la ciutadania que respecti la seva diversitat, lliure d'estereotips racistes o de gènere i per raó de discapacitat. També hem posat especial èmfasi en l'aprofundiment dels coneixements del dret civil català, i en aquest sentit tindrem cursos especialment dirigits tant a l'àmbit de judicatura com de fiscalia, com dels lletrats de l'Administració de Justícia, com també de l'advocacia de la Generalitat de Catalunya. També una altra de les línies que en aquest sentit diríem el departament està aprofundint i eixamplant és la línia de la justícia restaurativa i la mediació. I tindrem també cursos específics sobre justícia restaurativa i mediació, molt especialment també adreçats, com deia abans, a Administració, Justícia, Judicatura, Lletrats, Fiscalia. Tots aquests cursos pretenen ampliar aquesta dimensió de la justícia cap a nous camps orientats sobretot a que es facin efectius els drets de la ciutadania i a pensar d'una forma reparadora en les víctimes. També un altre vector important és que la formació del centre estigui alineada amb el que són els ODS de desenvolupament humà. I en aquest sentit hem inclòs cursos sobre medi ambient i drets als consumidors. I aquesta és una línia en la que volem aprofundir en diverses formacions obertes a tota la societat. És a dir, que s'entengui clarament que els ODS són també un objectiu de la justícia. La variada oferta formativa que també acompanyarà les noves lleis d'eficiència i l'oficina judicial és també uns elements claus i al qual dedicarem molts cursos.
Per últim, en aquest àmbit d'administració i justícia, voldria destacar el que ja és una amplíssima oferta de preparació per l'accés a la carrera judicial, a la carrera fiscal, als lletrats de l'administració i justícia i a l'advocacia de la Generalitat. És un àmbit en el que també en aquest any aprofundirem aquesta formativa en noves places, però també fent accions de difusió entre les facultats de dret perquè tots els estudiants puguin tenir les màximes oportunitats per accedir a aquests àmbits professionals. En l'àmbit de l'execució penal, hem inclòs línies de formació, a part de la formació inicial, que acompanyen eixos estratègics del nostre departament. Òbviament, la formació inicial és un dels nostres centres i és un dels punts principals i al qual dedicarem molts esforços aquest any. Creiem que la sòlida formació inicial en l'àmbit de l'execució penal garanteix molts dels processos que s'han de donar. Però en particular tindrem una formació que acompanyarà el programa de prevenció de suïcidis i conductes autolesives. Una formació que també és fruit, i aquí podem veure una de les maneres de treballar del centre, de les diverses recerques que s'han fet en els dos últims anys. Formacions que aprofitaran tot el coneixement que s'ha desenvolupat en aquestes recerques i que ajudarà segur els professionals a treballar amb aquest greu problema amb el que encara ens trobem en l'àmbit penitenciari. També un altre curs per nosaltres molt important i que acompanya de nou una altra línia estratègica al departament és la formació en habilitats de resolució pacífica de conflictes en l'àmbit de l'execució penal. La necessària formació dels nostres professionals davant de situacions molt complexes que es donen dia a dia en l'àmbit de l'execució penal i que han d'estar sota el paradigma d'aquesta resolució pacífica dels conflictes. Un altre àmbit en el qual desplegarem diverses accions formatives és el que hem anomenat una formació sobre drets humans en l'àmbit de l'execució penitenciària. La formació en drets humans, òbviament, està ja en les nostres línies de formació inicial i transversal, però aquest any li volem dedicar una atenció particular en cursos específics i cursos monogràfics. En quart lloc, també treballarem, des del punt de vista de formació, problemàtiques particulars de l'àmbit penitenciari de l'execució penal que podrien caracteritzar sota el concepte de poblacions altament vulnerades i altament vulnerables, com els joves, els migrants, les persones preses amb problemes de salut mental. Un altre eix fonamental és l'àmbit de la justícia juvenil. Aquí s'ha fet ja una gran feina en els anys precedents i volem continuar-la amb la formació en perspectiva de gènere en l'àmbit de la justícia juvenil. I especialment destaco el programa en especialització als professionals que treballen amb agressions sexuals en justícia juvenil. En l'àrea de formació en innovació i gestió del coneixement, àrea essencial perquè aquí estem delegant algunes de les obligacions formatives que tenim respecte dels funcionaris de la nostra administració. Vull destacar, a part d'aquestes formacions que, com dic, són essencials en riscos laborals o, per exemple, protecció de dades, però vull destacar alguns elements ja coneguts i altres que donen continuïtat també a propostes innovadores que es van encetar l'any passat. Primer vull destacar el treball que es fa amb les 14 comunitats de pràctiques que són una proposta innovadora des del punt de vista formativa i un èxit i, a més, una proposta de futur que en aquests moments està seguida per l'Escola també d'Administració Pública de Catalunya. Des de l'àmbit de formació en innovació i gestió del coneixement, es treballarà activament per enfortir les capacitats directives, concretament amb el programa de lideratge transformador feminista, però també en garantir els drets lingüístics dels treballadors de la nostra administració i l'ús del català com a dret de la ciutadania. Per tant, s'ampliarà també les formacions en llengua catalana. Continuarem la fructífera col·laboració amb el Centre de Mediació de Catalunya, intensificant les formacions dels nostres professionals en àmbits molt variats. I també des de l'àrea de gestió i innovació al coneixement estem dissenyant i ja s'han començat, de fet, es començaran ja ara pel primer quadrimestre a fer formacions en l'àmbit de prevenció del racisme.
Com sabeu, el nostre centre té també un observatori català contra les violències masclistes, que no només dissenya formació especialitzada, sinó que a més fa un anàlisi transversal de totes les nostres formacions. Aquí vull destacar també l'acompanyament que es farà d'alguns projectes que jo crec que lideren la lluita contra les violències masclistes. Per una banda, es farà una formació específica del nou programa que coordina l'Institut de Medicina Legal de formació de les UFIS. Com saben, les UFIS tenen ara un nou disseny a Catalunya, liderat per l'Institut de Medicina Legal, i l'Observatori Català de la Justícia contra les Violències Masclistes ha coordinat aquesta formació. També des de l'Observatori s'ha dissenyat la formació específica que rebran en el tema d'agressions sexuals a menors les persones que intervindran en el circuit de les UFIS en l'àmbit dels operadors jurídics. I aquí vull destacar la cooperació i l'ajuda que hem tingut per part de la Fiscalia. Moltes gràcies a les persones que aquí estan impulsant aquest projecte, i també des de l'àmbit judicial i tots els esforços que s'estan fent perquè les persones que participin en l'àmbit de Barnahus tinguin aquesta adequada formació. També vull destacar com estem renovant i posant al dia i actualitzant amb l'ajuda de les persones coordinadores dels serveis d'ATP i ATAF les formacions en perspectiva de gènere. Aquesta és una línia molt fructífera i que creiem que provocarà canvis molt importants en la millora i en la qualitat de la nostra feina. També vull destacar, dintre de la tasca de l'Observatori, la formació bàsica per la intervenció en educació afectiva i sexual i prevenció de violències masclistes, que es fa juntament també amb l'àmbit d'execució penal. Tot això composa una variadíssima oferta formativa, però una oferta formativa que, com he dit abans, se centra en els nostres professionals, però que també es vol obrir a la societat. I aquí tindrem diverses jornades i diversos seminaris oberts a tot el públic en general, que estarem també presidits per les línies que he comentat. Però una qüestió molt important per nosaltres en tots els moments és que aquestes presentacions públiques i que la nostra formació cap al nostre personal, com deia al principi, estigui impregnada dels coneixements, de l'actualització i de les necessitats de la nostra societat, de la recerca que es fa en tots els àmbits científics, de les novetats que ens arriben cada dia, i que convido, per tant, a tothom que porti el seu gra de sorra en aquest esforç d'empènyer i de millorar les nostres formacions. Les transformacions en l'administració de justícia i la millora en la formació són, per tant, imprescindibles per garantir un món més just i una justícia més igualitària. El nostre deure és la formació que ens faci millorar, pensar, però sobretot la formació que ens faci transformar. Moltes gràcies, i ara presentaré a la persona que hem escollit per fer l'elecció inaugural, com es diria a Itàlia, a la conferència inaugural. És un honor per nosaltres tenir el professor Mauro Pau Palma. Té un currículum extensíssim, però faré un petit resum del seu currículum. Espero que em disculpi la selecció sempre parcial del seu currículum. Bé, el doctor Mauro Pau Palma és doctor honoris causa per diverses universitats en dret, per la Universitat de Buenos Aires i per la Universitat Roma III. Actualment és president del Centre Penitenciari Europeu Drecho y Constitució Penitenciària de la Universitat Roma III, i des de l'any 2016 és el garant nacional dels drets de les persones privades de llibertat i president del Mecanisme Nacional de Prevenció del Protocol Facultatiu de la Convenció de Nacions Unides contra la Tortura i altres tractes o penes cruels, inhumans o degradants. En el context europeu, i per això és molt conegut, el professor Mauro Palma va ser membre i després president del Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura i de les Penes o Tractes Inhumans o Degradants, òrgan, com saben, molt important del Consell d'Europa. En aquest context va dirigir diverses missions en diversos països europeus, va tenir l'oportunitat de visitar Espanya i Catalunya i coneix molt bé, per aquesta raó, la nostra realitat. A més, dintre del Consell d'Europa també va ser president del Consell d'Europa per la cooperació en matèria d'execució penal
i va precedir de l'any 2014 al 2016 la comissió d'experts creada per definir les directrius per abordar la sobrepoblació en les presons europees. També ha estat membre del grup d'experts encarregat per la Comissió Europea de la revisió del reglament sobre la prohibició i el control dels béns i productes que s'utilitzen malauradament per executar o per torturar. En l'any 2015 al 2016 va formar part d'una iniciativa fantàstica a Itàlia que van ser el que es van anomenar els Estats Generals sobre l'execució penitenciària, que va promoure enormes canvis en l'àmbit de l'execució penal a Itàlia. És membre de nombroses publicacions, té més de 100 assajos, articles. La seva obra realment ha fet avançar Europa cap a un món amb més llibertat i amb més drets per a les persones preses. Moltes gràcies, professor. Aprofito aquesta presentació per donar-li les gràcies per tota la seva obra i per tota la seva feina. Estem encantats i és un honor tenir-lo amb nosaltres. Benvingut. Gràcies. Buenas tardes. La qüestió de l'exercici del dret d'heure per part de l'autoritat pública en nom de la col·lectivitat de sancionar amb l'eina del dret penal l'agressió a béns considerada jurídicament rellevant gira al voltant de les qüestions del per què sancionar, què sancionar i com sancionar. L'eina penal i encara més la seva expressió e l'ascensió che limita o priva la libertà personale è, e ad essè, una eina intrinsecamente subsidiaria, già che ad attua è nel contesto d'altri strumenti di regolazione sociale capaci di proteggere la sicurezza dei diritti di tutti l'uomo a rispetto della dignità personale e la copertura delle necessità fondamentali. Dins d'una capsa d'eina ricca d'eina reguladores, només ha d'actuar en aquelles situacions en què no sigui possible actuar d'una altra manera. Aquest principi és posat a prova en el context mundial actual i en particular l'europeu. Nessuna prova l'extensió de l'atenció penal a situacions i conductes que exigirien eina d'intervenció d'una altra mena, centrades en l'accés a mesures mínimes de protecció del dret a una vida no només protegida des del punt de vista biològic, sinó entesa com a vida digna. Es parla molt, s'utilitzen moltes afirmacions de principi sobre la protecció de la vida i es debaten molts problemes ètics al voltant de la seva definició, mentre que es fa molt poc perquè el substantiu vida estigui intrínsecament connectat amb aquesta dignitat, que només el suport social, les dificultats, la casa, la provisió de casa i l'accés a vies d'autosustent, la construcció de possibilitats de comprensió del present on la persona es troba, poden omplir de sentit. En cas contrari, la mateixa marginalitat esdevé implícitament en un factor d'exposició a risc de cometre delicte i el càstig esdevé d'una manera indeguda en una eina de regulació política territorial.
perdent així la seva subsidiarietat original. En canvi, malgrat la provisió de declaracions que volen acreditar la voluntat de la seva contenció i d'atributs que haurien de configurar-lo no com un instrument purament repressiu, el sistema penal es va expandent cíclicament i s'expandeix en la seva versió més dura i flexible, que és la de la privació de la llibertat personal. En conferències i declaracions polítiques són molts els discursos que reconeixen la necessitat de delimitar-ne l'ús i encara més són els que declaren que volen considerar la presó com una mesura extrema. Tanmateix, molts països europeus en els últims anys han emprat el dret penal precisament com a tècnica de política criminal, com a eina per gestionar les contradiccions i controlar el comportament dels individus. Les altes penes màximes que preveuen alguns codis penals, la petició, la demanda que arriba en alguns casos, per exemple, de penes mínimes obligatòries per a alguns delictes, la tornada o el manteniment de la cadena perpètua, continuen gaudint d'un ampli consens. I les alternatives a les penes de presó no s'analitzen en alguns països com a elements essencials per reduir la reincidència, sinó que es presenten com a formes d'evitar un càstig just i cert. En el context català, segons dades oficials facilitades pel Departament de Justícia de la Generalitat, després de la fase d'increment substancial de 2002 a 2012, es va passar de més de 10.500 detinguts a poc més de 7.500 presos a començament de l'any 2022. Això és un resultat positiu. Tanmateix, la xifra ha tornat a pujar i al mes d'octubre passat ja es va superar el llindar de 8.000 presos, amb una taxa de detenció d'empresonament que, si bé continua per sota de la resta d'Espanya, supera el llindar d'un detingut per cada 1.000 habitants. És interessant assenyalar, des del punt de vista de l'anàlisi social i del paper de la presó, que l'alt percentatge d'estrangers a la presó, que supera el 50%, té, tanmateix, un desequilibri en la presó preventiva respecte a la població reclusa. Sí, per als catalans, el percentatge de persones a la presó que no compleixen condemna ferma és del voltant un 17%, en el cas dels estrangers aquest percentatge és de més del 27%. Pot haver-hi diverses interpretacions d'aquesta dada, però seria equivocat suposar que els delictes comesos per ells siguin més greus, perquè les dades estadístiques catalanes globals no ofereixen aquesta possibilitat d'interpretació. En canvi, allò que es veu en el cas dels estrangers és una menor eficàcia de les eines de protecció que ofereix l'ordenament jurídic. Analitzar la presó per qüestionar l'exercici de la justícia és, per tant, una bona manera d'evitar anar per la via interna a l'organicitat del sistema, tenint, en el fons, només la seva racionalitat i coherència interna i no l'eficàcia de les propostes, o per la via que acaba ampliant el consens per la construcció progressiva d'un estat penal.
sempre tenint en compte uns punts. El primer és que en un estat de dret laic, l'exercici de la justícia és una tècnica social de regulació de les relacions humanes. Hans Kelsen diu que el dret penal és una tècnica social de regulació de les relacions humanes i, per tant, mai no pot perdre el reconeixement de l'especificitat humana del subjecte als quals s'adreça, ni la seva dimensió relacional, que dona valor i sentit al context social en què actua. El segon punt és que el sistema penal s'expandeix amb consens allà on no funcionen altres sistemes de regulació. La seva expansió és un indici d'altres absències, de mediacions socials i, sobretot, polítiques. I, alhora, actua com a base per a noves expansions. Perquè la seva extensió és símptoma i causa, contribuent, en una mena de curt-circuit, d'una indescifrabilitat del conflicte social que porta l'opinió pública a representar els vincles socials només en termes d'un codi binari, com ara el d'agressor-víctima. L'utilització del dret penal s'afirma així per la seva simplicitat en un context que lluita per trobar un sentit al seu ésser social i que assisteix a la dimissió de la política de les seves tasques de planificació. Com és ben sabut, sobre el significat de la pena s'han enfrontat històricament posicions i concepcions diferents. Totes giren al voltant de la resposta que es pugui donar a la primera de les preguntes que he plantejat. Per què sancionar? Per què se'n desprenen d'aquesta pregunta formes diferents d'avaluar la possibilitat de l'Estat de castigar i, en conseqüència, maneres diferents de definir les penes i la seva execució? La legitimitat de la intervenció punitiva de l'Estat pot derivar de diversos principis. Restablir el dret vulnerat mitjançant una violència oposada al delicte o bé evitar mals majors reconeixent el càstig com un mal encara que necessari. La primera posició assigna a la pena un valor retributiu com a resposta a una exigència ètica sense parar una atenció especial a la reinserció del subjecte, a la seva possibilitat de tornar a connectar amb la societat. La segona li assigna un valor d'utilitat o necessitat en tenir com a objectiu la reducció del dany que la comissió del delicte ha produït. La primera hauria de pertànyer, si més no en la seva afirmació explícita, al passat dels sistemes penals. La segona és la declaradament acceptada pel sistema dels estats liberals. No obstant això, el principi d'utilitat que ha de tenir qualsevol sistema de regulació social quan hagi de recórrer a limitació de la llibertat dels individus pot córrer risc d'ancorar-se només a la dimensió específica de la prevenció absoluta, que, se bé pot semblar tranquil·litzadora per la part menys crítica de la col·lectivitat, pot portar però a lògiques inhibitòries que remeten el problema a un altre lloc, no identificat sovint més enllà de portes i murs. Aquesta lògica acaba, de fet, ampliant de forma indeguda l'àmbit de l'exercici de la pena, fins al punt de tornar a proposar una plantejament retributiu, perquè
Al darrere de la visió utilitarista del dret penal centrada només en l'aspecte de la prevenció absoluta i en l'objectiu de protegir la comunitat, s'amaga sovint una difusió socialitzada del desig de venjança individuale. Aquest enfocament repercuteix també en el curs de l'execució penal, als llocs on la persona està detinguda i on la prevenció dels conflictes interns es tracta sovint endurint la privació de llibertat, amb tancaments i segregació i, fins i tot, en casos extrems en alguns països, amb formes de contenció física. Per contra, és l'altra dimensió del concepte d'utilitat la que s'ha de buscar i reforçar, la que veu en la fase post-penitenciària el seu objectiu, centrant-se en la reinserció, i que també veu en la resolució de comportaments problemàtics i conflictius la necessitat de recórrer el camí de la conscienciació i sempre de la no inhibició de la responsabilitat autònoma de la persona implicada. Això ens porta a dir que, a nivell generale, a grans trets, al principi della finalització de qualsevol detenció a una reinserció social positiva della sanzione penale di detenzione affermata per tutto il sistema penale europeo e consolidata anche alle costituzioni di alcuni paesi, per esempio alla prima frase del secondo paragrafo dell'articolo 25 della Costituzione spagnola, ha de trovare efficacia a restringere la pena di detenzione, pena detentiva, a casi di gravità estrema, situandola in un cammino che riduce progressivamente la incessività e prepari il ritorno al contesto sociale. Era una tutta previsione di riforma del sistema penitenziario in termini di un demà e un fora, e non limitarsi a mirare parziali sopra l'avui e al dins. In un plan più concreto delle modalità di esecuzione penale, si suppone l'attenzione a una similitudine più grande della vita dins di una presione con la vita fuori d'ella, tal come prescrive il principio della regola penitenziaria europea, il cinque dei principi basici, che indica che la vita alla presione ha di assemblarsi al più possibile agli aspetti positivi della vita alla società libera. Indica més que s'ha de fomentar la cooperació amb els serveis socials externs i, en la mesura del possible, la participació de la societat civil en aspectes de la vida a la presó. L'èmfasi en aquest aspecte porta a determinar una configuració de la pena que Luigi Ferraioli, filosofo giurista italiano, definisce come limitata per la necessità di prevenire i delitti e, allora, impedì le pene arbitrarie e disproporzionate. Non è in questo cammino di riflessione, al caso di una condanna è orientata una doppia utilità, la della prevenzione e la difesa sociale, e soprattutto della reinserzione del penat, essendo a ciò ultimo garantita anche di una protezione sociale più grande. Come possiamo analizzare la prisione attuale alla luce di questa riflessione? Un primo descrittore della prisione che ha di sé tenuto in conto per chi ha la tasca di analizzarla è senza dubbio l'età delle persone confinate. Le ultime date disponibili facilitate per l'amministrazione catalana indicano una mediana, termine statistico per vedere al voltant di quin valore si situano le date esaminate, è di 39 anni.
Aquest és el valor que indica l'edat de la majoria de persones recloses a les presons catalanes. El valor és més baix per als estrangers, que, per tant, representen una població més jove. Un segon indicador important és la durada de l'estada a la presó. Segons les dades proporcionades pel projecte d'anàlisi europea Space One, la durada mitjana de l'estada a la presó a la majoria dels països europeus és de menys d'un any. Aquest factor pot confirmar, en primer lloc, el recurs a la presó fins i tot per a infraccions menors, que indica també la impossibilitat de construir itineraris o camins eficaços de reinserció gradual en un període limitat a uns pocs mesos i, per tant, el risc d'un mer temps de vida sostret amb un valor punitiu i com a resposta d'impacte per a la comunitat, que es pot sentir tranquil·litzada per haver tancat a la presó l'autor d'un delicte menor. Un delicte menor, per descomptat, molest des del punt de vista subjectiu, però això no justifica la resposta de presó. És un temps que així queda privat de qualsevol sentit. El primer dret d'una persona rau en el sentit del seu temps, sigui quina sigui la situació contingent en què es trobi. Aquesta dada encara és més significativa si tenim en compte que, prenent el 31 de desembre del 22, última dada disponible com a referència, que 520 persones estaven a la presó a Catalunya per complir una condemna, no la resta d'una condemna més llarga, sinó la condemna inferior a un any. 83 d'elles tenien una condemna de menys d'un mes. A més, el total de condemnats a penes inferiors a 3 anys representa un quart de la població reclusa catalana que compleix condemna de presó, tot i que l'ordenament jurídic contempla modalitats alternatives per a aquesta mena de penes. Totes aquestes persones que són a la presó per complir una condemna tan curta representen plàsticament la pobresa que afecta la zona situada més enllà dels murs que separa la presó del teixit urbà e que s'hi reflecteix. De fet, és superflu preguntar-se quins són els delictes que s'han comès perquè el jutge el consideri mereixedors d'una pena de presó tan curta. Allò important és més aviat constatar que l'execució a presó, fins i tot en sistemes penals com els que dominen el context europeu, que preveuen formes alternatives de pena de presó curtes i mitjanes, és símptoma d'una minoria d'edat social que també es reflecteix en l'absència d'eines per comprendre aquestes possibilitats, d'un suport jurídic eficaç, d'una xarxa de suport. La presó esdevé, en definitiva, el lloc d'evidència de la selectivitat del sistema penal, de la seva incidència prevalent sobre subjectes ja socialment preseleccionats, segons el risc d'exposició a la comissió de delictes. Esdevé el lloc de lectura d'una justícia que mai hauria de perdre la seva dimensió recompositiva, una justícia que no hauria de concedir res al desig de venjança che sovint es trova present a la societat i che massa sovint s'incrementa i es destaca nel llenguatge, de vegades fins i tot nel llenguatge d'aquells che tenen responsabilitats institucionals, a sovint en el llenguatge dels mitjans de comunicació i, en especial,
de les xarxes socials. Una justícia que no hauria de perdre mai el seu antecedent sapiencial. La justícia ha de venir de l'exercici de la saviesa i la seva conseqüència compositiva ha de construir la concòrdia. En cas contrari, el risc és que assumeixi una configuració d'exemplaritat i espectacularitat espectacular que no té res a veure amb el principi d'utilitat social que està cridada a realitzar. Alguns textos constitucionals del panorama europeu han inclòs, also sí, un principi limitador del propi exercici de la pena i un principi rector d'indicació de la finalitat fonamental de qualsevol càstig. Aquesta finalitat no és una mera clàusula d'indicació de les polítiques en aquesta matèria, perquè constitueix el principi mateix que legitima l'exercici del poder punitiu. Evoluciona, per tant, de forma natural cap a un dret subjectiu que persegueix efectivament allò que constitucionalment és establert com a finalitat de la pena, com a fi de la pena. Es tracta d'un dret propi della persona privada de llibertat que es pot formular així: la finalitat que ha legitimat l'agressió legal i jurídicament fundada contra el bé de la llibertat individual ha de ser efectivament perseguida. Altrament, aquesta privació de llibertat perd el seu fonament legitimador. Per exemple, en un altre àmbit, potser encara més greu, el de la privació de llibertat amb finalitats de repatriació de migrants irregulars, el possible internament en centres finalitzats a la repatriació, si no hi ha la més mínima possibilitat que l'esmentat retorn es pugui dur a terme, en no existir, per exemple, cap acord entre els dos estats implicats, esdevé il·legal perquè es configura com una agressió contra la llibertat individual no relacionada amb cap predicció de la finalitat per la qual fou permesa. En el cas de la detenció penal, ja esmentat l'article 25 de la Constitució espanyola, que especifica la primera part del seu paràgraf segon, que les penes privatives de llibertat i les mesures de seguretat estaran orientades a la reeducació i reinserció social. Abans de definir els possibles límits del gaudiment dels drets en cas de detenció i, en tot cas, el seu valor global, fins i tot en la seva situació contingent, com també afirma l'article 17 del mateix text. Aquest principi, llegit conjuntament amb l'article 15 de la Carta Constitucional Espanyola, defineix aquests dos drets fonamentals que acompanyen el ja enunciat com a principi legitimador de la privació de llibertat i que un òrgan de garantia nacional o internacional encarregat de vetllar per la privació de llibertat personal ha de considerar com el fonament del qual ha de derivar qualsevol altre dret, el dret al respecte de la pròpia dignitat i el dret a la pròpia integritat física i psíquica. Aquests són dos pilars en què es basa l'article 3 del Conveni Europeu de Drets Humans, que prohibeix de manera inquebrantable, i són quatre articles del mateix conveni, tenen aquesta connotació d'inquebrantabilitat en qualsevol situació, prohibeix de forma inquebrantable la tortura i els tractes o penes inhumans o degradants. Són uns termes que es modulen en les diverses situacions, perquè la prohibició s'estén no només als maltractaments físics o psíquics, sinó també a les condicions que, per si mateixes, més enllà de qualsevol
voluntat subjectiva del responsable d'un centre de detenció determinat resultin ofensives per la dignitat de la persona detinguda. Poden ser condicions materials degradades, poden ser resultat de deficiències estructurals que no permeten el gaudi de béns primaris i essencials per una persona. També poden ser mesures de duresa especial contra una persona que s'hagi comportat de forma aggressiva. L'ús excessiu, innecessari i desproporcionat de la força pot entrar en aquesta categoria. Igual que, a meu entendre, la subjecció mecànica o química d'una persona per motius disciplinaris. L'assumpte de les subjeccions, com és ben sabut, ha estat sotmesa reiteradament a l'atenció de les autoritats espanyoles en general i de les de Catalunya en particular. El Comitè per la Prevenció de la Tortura, en els seus informes, ha fet al·lusió a aquest assumpte, centrant-se concretament en la contenció mecànica de caràcter disciplinari, ja que la contenció mèdica té lloc en llocs que tenen connotacions diferents, la infermeria, i, si més no, en principi, sota la supervisió constant de professionals. He d'expressar una gran preocupació per la contenció mecànica en Catalunya. La premsa es va publicar un informe amb dades alarmants. Sobretot en els últims anys s'ha produït un increment considerable, contràriament al que passa a la resta d'Espanya. Tanmateix, la contenció sanitària pot estar justificada per raons de salut i no serveix per justificar pràctica disciplinària inadequada en l'àrea sanitària per part del personal sanitari. A més, la perpetuació de la contenció per període que van més enllà de les escasses fraccions de temps necessària per calmar una persona, això situa la contenció mèdica a la llum d'una mesura incapacitant que en determinades condicions pot degenerar en un tractament que atenta contra la dignitat de les persones. No és aquest un lloc per insistir en aquest aspecte més estrictament sanitari. M'agradaria parlar, en canvi, de com és important a les institucions tancades comptar amb una mirada externa, exterior, que no estigui acostumada a pràctiques que sovint s'han esdevingut rutinàries i, per tant, impròpiament normals. A través d'aquesta mirada diferent, oferir elements de reflexió que arranquin del valor de l'observació independent. Efectivament, en els llocs de privació de llibertat es creuen diferents mirades. La primera és la mirada de qui ha pres la decisió o qui executa la regularitat de la seva evolució. Podem anomenar-la la mirada de l'exercici és l'autoritat judicial en el conjunt, en les diverses fases, la que està cridada a comprovar la legalitat de cada acte i la coherència de l'execució amb allò que la norma, de forma coherent, contempla. En aquest sentit, he vist moltes vegades el jutge de vigilància penitenciària confirmar la restricció, fins i tot quan és desplegada per diversos dies. En altres llocs, no a Catalunya. La segona mirada és la mirada de qui administra la sanció en la vida quotidiana, aderida alla concreció dell'execució della sanció e la seva referència non a una
experiència in una persona. Es tratta di una mirada abituata, accostumata, messa al di là della professionalità dell'amo da che giulse. Es una mirada che corre il rischio di non vedere la ripetitività che può determinare, eccetto quando questa ripetitività determina una cosa insolita, inesperata. Fins i tot la mirada d'aquells que entren en les presons com a professionals externs o voluntaris és sovint una mirada acostumada, que veu un sistema massa sovint confinat dintre de la seva pròpia coherència interna, que respecta regles, fins i tot regles no escrites, però que s'acostumen a seguir, com si fossin també rellevants, tan rellevants com les normes primàries o fins i tot la Constitució. Com a concessions que es consideren merescudes, gairebé mai amb estricta referència als drets. Per tots aquests punts de vista, per exemple, algunes pràctiques aplicades en el mateix país amb prou feina són qüestionades pels convenis internacionals. Així passa que allò que es considera natural en un context, per exemple, la restricció, la contenció disciplinària, es veu com a irraonable en altres i les normes supranacionals lluiten perquè amb dues posicions siguin un terreny de diàleg. Per això és essencial una altra mirada, la mirada externa, que pel simple fet d'observar de manera independent i autònoma planteja preguntes, obre debats i, finalment, altera les mirades dels altres. La mirada d'un organisme de control independent observa la legitimitat global del que els actes, cadascun legalment adoptat i degudament administrat, poden haver produït en la realitat, situació concreta del destinatari. Quan, per exemple, s'han adoptat diverses mesures restrictives contra la mateixa persona, juntament amb la possible aplicació d'una mesura disciplinària o fins i tot de disposicions accessòries ja en la sentència, es pot determinar una situació global legal formalment, però globalment no legittima, perquè excedeix al límit que l'article 3 del Conveni Europeu defineix amb claredat. Aquestes mirades diferents han de poder dialogar entre elles, perquè cap d'elles és absoluta i cadascuna necessita ser comparada amb les altres. El que no hi pot haver és la unicitat de la mirada amb què s'observa i construeix l'execució d'una pena en condició de privació de llibertat. Aquest criteri de multiplicitat necessària s'amplia també a altres situacions de naturalesa no penal en les quals es realitza aquesta accentuada vulnerabilitat respecte a la protecció dels drets que caracteritza aquells que no són amos de decidir els seus propis moviments, d'organitzar el seu propi temps, les seues relacions amb el món diferent de si mateix, dels mateixos i de les seves pròpies activitats. L'efecte d'aquesta mirada independent, dialogant amb altres mirades, no és només de denúncia, perquè és en si mateix un element que pot induir al canvi. La mirada independent ha una funció implícitament transformadora perquè és a partir d'aquesta transparència que es pot crear una cultura de protecció dels drets total d'aquells que treballen en aquestes institucions i d'aquells que en la mateixa institució es troben privats de llibertat. La cultura dels drets necessita, de fet, la no opacitat, necessita molts observadors. En una mena de joc de miralls,
en el qual la vigilància total, de la qual parlava Michel Foucault, troba el seu contrapès en la mirada social sobre el sistema. L'experiència catalana de l'Observatori del Sistema Penal en el nostre passat és un exemple d'aquesta mirada independent. Un homenatge a Roberto Bergaglia, al meu amic, el vell amic de l'Observatori Català sobre presons. La relació entre observador i observat, a més, no és tan asimètrica com pot semblar a primera vista. Són les ciències del segle XX les que ens han ensenyat que no es pot observar res sense evitar interactuar amb allò observat, de modificar-lo amb la mateixa activitat d'observació. Això passa a la física contemporània i això passa encara més en els sistemes relacionals complexos. Observar el sistema carcelari de forma independent ja és actuar-hi, és contribuir a la seva evolució, identificar una perspectiva de la seva acció i també és obrir-lo a l'exterior. La presó necessita aquesta mirada intrusa e independent, una mirada que ha de penetrar més enllà de la superfície i posar cauteles, formular recomanacions per evitar riscos de diversos tipus. En primer lloc, el risc d'afeblir la protecció dels drets d'aquelles persones menys visibles i menys capaces d'actuar per elles mateixes, però també el de la reducció de la consciència col·lectiva d'aquells problemes que plantegen aquestes situacions requereixin solucions a nivell de la seva pròpia tradició i història de civilització. Finalment, el risc de l'exposició del país, de qualsevol país, amb una democràcia consolidada, a possibles censures a l'àmbit internacional per incomplir els compromisos adquirits amb tractats, convenis, declaracions firmades. Tres direccions de mirades diferents que coincideixen en una funció clarament preventiva. Cal actuar, de fet, abans que es pugui produir una violació dels drets o un abandó dels compromisos assumits. Per això el diàleg, imprescindible i fructífer, amb les institucions que exerceixen una funció reactiva, començant per la judicatura, a la qual es confia la tasca de constatar les violacions produïdes, de reprimir-ne la repetició possible, de definir un camí de sancions i de conscienciació de l'autor cap a la possible recomposició de la lesió que la realització d'un delicte sempre determina en la persona que l'ha patit i en la realitat social en el seu conjunt, contribuint així també a la funció preventiva. El diàleg entre les funcions preventiva i reactiva costitueixen la preventiva e la mirada independente, la reactiva è la mirada judicial, costituisce un reforzo iniziale per la reparazione della realtà a rischio di più grande vulnerabilità. Queda pendente una questione che smento alla mia conclusione. Chi è la pregunta corretta che cal formula després che s'hagi commesso un delitto? La pregunta habitual se centra en què cal fer amb el delinqüent. Potser hauríem de començar a moure'ns cap a una pregunta diferent, centrada en com reparar el teixit social que la comissió del delicte ha esquinçat, amb una atenció a tots els actors
sobre el terreny, la víctima, el delinqüent, la comunitat ferida. Només en el context d'aquesta segona pregunta, fins i tot la resposta restrictiva, sovint inevitable, adquireixen sentit e recuperen aquesta dimensió d'utilità del dret penal a què em referia al començament, superant així tant la logica retributiva com la tensió exemplaritzant que sovint amaga el desig de castigar. Se situen així en la dimensió correcta d'eines de reconciliació social. Us agraeixo la invitació i la vostra atenció a les meves paraules. Autoritats del Govern de la Generalitat i del Parlament de Catalunya, membres del Poder Judicial, operadors jurídics, directora del CEGFE, senyor Mauro Palma, membres i col·laboradors del Centre d'Estudi, bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, agrair al senyor Mauro Palma que hagués acceptat la invitació per estar aquí, la seva conferència. Veus com la seva, sàvies, crítiques, constructives, ens empenyen els poders públics a fer més i millor l'àmbit de l'execució penal. Aquí, a Catalunya, som coneixedors de la seva aportació teòrica i pràctica al camp dels drets humans i de la forma i els límits de la resposta penal a les nostres societats. De fet, vam estar fa un parell de mesos, vam poder mantenir una reunió de treball a Roma, precisament per conèixer el seu paper com a garant nacional, el paper que ha tingut durant aquests últims anys com a garant nacional. Vam conversar algunes qüestions que avui ha posat sobre la taula i que, com a govern de la Generalitat, hi estem destinant temps, recursos i esforços. I volia fer en aquest sentit tres reflexions que van, crec, en la línia del que hem escoltat avui. Una primera, que és en referència a l'expansió del sistema penal, penitenciari. De fet, a Catalunya i a l'Estat espanyol tenim una paradoxa. Tenim uns baixos nivells de criminalitat junt amb un empresonament que no és dels més alts d'Europa, però que és prou important. I és una paradoxa. Els criminòlegs expliquen aquesta paradoxa en què realment hi ha menys entrades al sistema, però com les penes són molt llargues, les persones privades de llibertat estan molt temps en el sistema. I això fa que el gruix de persones en internament sigui relativament alt. De fet, donaré també una altra dada a afegir a les que apuntava el senyor Mauro Palma. Un 42% de les persones en internament en aquest moment estan o bé en presó provisional o bé tenen penes menors de 2 anys. Aquí hi ha una dimensió que té a veure amb les lleis, amb la legislació que tenim sobre la taula, i per l'altre costat, nosaltres la setmana passada vam presentar una estratègia nacional d'obertalitat per treballar en aquelles qüestions que no depenen de la llei, amb operadors jurídics, amb altres departaments, amb entitats socials, per poder que aquest 42% poder intervenir. Una segona idea versa al voltant de la relació entre la política d'execució penal i la idea d'estat del benestar. Com apuntava també el senyor Palma, la resposta penal troba lloc allà on la resta del sistema ha fallat. Les presons són molts cops l'última vàlua de l'exclusió social. Si volem viure en societats més segures, necessitem construir societats més justes, més igualitàries, és a dir, societats amb un estat del benestar de primer nivell. Tenim als centres una part important de persones que han comès delictes de pobresa i, per tant, hem de ser-ne conscients com a societat i crec que és un repte que tenim com a poders públics i també des del teixit social. Una tercera idea, en aquest sentit, no? Remarcar una mica més aquesta relació
entre l'estat del benestar i l'execució penal, també al revés. L'execució penal, junt amb altres mecanismes, ha de poder garantir una segona oportunitat. I, per tant, aquí hi ha un dispositiu que és l'execució penal que ha de poder crear realment aquesta segona oportunitat, que és la finalitat de la reinserció. Una tercera idea de les que volia apuntar és la política penitenciària que ha de tenir necessàriament una mirada garantista, humanista i ancorada als drets humans. Aquest és el model d'execució, l'ideal d'execució que hem construït a Catalunya al llarg dels 40 anys i que pivota al voltant de la reinserció, el respecte per la dignitat de totes les persones. En els darrers mesos hem intensificat les activitats de tractament als centres. Properament, aquest mes de març, s'incorporaran 111 professionals per millorar el clima social i la convivència als centres penitenciaris, 111 professionals que es dedicaran exclusivament a la prevenció de suïcidis i a la gestió de conflictes, i el nostre objectiu és garantir la qualitat de vida dels interns i les internes, millorar la seva salut mental i reduir la incidencialitat. Millorar el clima social i el benestar emocional als centres. També estem treballant amb el Departament de Salut en aquesta línia, uns treballs que inclouen la creació d'unitats d'intervenció compensatòria. Aquests dispositius els vam explicar la setmana passada amb el president Pere Aragonès a Puig de les Basses. Serà a Puig de les Basses que farem la primera experiència pilot per després estendre-la al conjunt del sistema. Tot aquest treball de la creació de les UICs, també amb el Departament de Salut estem treballant amb altres qüestions com millorar tècniques de desescalada, com altres, altres línies de treball que van cap aquí. La implantació de totes aquestes mesures pretenen avançar cap a l'objectiu de contencions zero. Si l'any passat vam estabilitzar la corba de creixement de les contencions, aquest any, amb totes aquestes mesures, hem de començar a reduir substantivament aquesta xifra. Estem, en definitiva, falcant i aprofundint el model català d'execució penal, 40 anys després de l'assumpció de competències. Aquesta efemèride, vaig acabant, també per recordar que el CECFE va complir aquests 40 anys i que aquest laboratori d'idees que és el CECFE, com a avantguàrdia i formació, de formació i de recerca en l'àmbit jurídic, ens ha d'acompanyar a anar transitant tots aquests reptes que tenim com a sistema. Per tant, aquests 40 anys del model, aquests 40 anys del CECFE, doncs els hem d'aprofitar per fer aquest salt qualitatiu al sistema. I a continuació, doncs, inaugurarem l'exposició sobre aquestes 4 dècades de vida del centre d'estudis amb la participació de la seva curadora, la senyora Glòria Molina. I primer donem pas a un vídeo introductori sobre l'exposició i després doncs, ja podrem anar a visitar l'exposició. Moltes gràcies a tots i totes. Reitero l'agraïment al senyor Mauro Palma per haver volgut estar avui aquí i queda inaugurat aquest curs del CECFE per aquest 2024. Gràcies. Moltes gràcies, consellera, per les paraules. Moltes gràcies, professor Mauro Palma. I ara, tal com ha dit la consellera, veurem un petit vídeo, però primer de tot voldria presentar la persona que ens ha ajudat amb aquest vídeo i amb l'exposició que tenim aquí en la sala, una exposició amb la qual acabem les activitats amb les quals hem commemorat durant l'any passat i en inicis d'aquest any el 40 aniversari del CECFE. La senyora Glòria Ramírez és doctora en Història, pertany a una associació fotogràfica de Cerdanyola que col·labora amb nosaltres des de fa temps
i breument els explicarà una miqueta els criteris amb els que s'han seleccionat aquestes fotografies que han estat rescatades de carpetes, però que també vull agrair, per exemple, a exdirectors i exdirectores del centre doncs, que ens han aportat el seu material. Glòria, si vols breument explicar. Sí, sí, no, el meu és molt curtet, perquè s'han explicat coses molt interessants aquí. Llavors, bàsicament són tres coses molt curtetes. Primer, agrair al CECFE que hagin comptat a mi per un projecte tan, tan important. En segon terme, animau-vos a mirar-vos les fotografies que teniu a fora. La veritat és que hem estat pràcticament un any fent aquest projecte i penso que al final el que hem aconseguit, si us llegeu una mica les petites notes que hi ha a sota de cada fotografia, és copsar una miqueta una part molt petita del que és un projecte molt ferm, amb molta vocació de servei i molt innovador, que realment a mi m'ha frapat. L'he vist milers de fotografies i al final m'ha quedat la sensació de que tenim molta sort de tenir una institució com el CECFE en un àmbit de la justícia pel que té d'innovació i d'estar buscant constantment donar respostes a la societat. I per acabar, donar les gràcies. Però clar, haig de donar les gràcies a les persones que fa 40 anys van decidir, amb la màquina verdissa analògica aquella, que valia la pena copsar amb una fotografia un moment concret de la història del CECFE, a les persones que van revelar aquelles fotografies amb aquell viu blanc, que per això les fotografies tenen un viu blanc, per recordar una mica aquestes fotografies antigues, aquestes fotografies que amb el temps s'han anat esgrogaint i marronant i d'allò. Va haver-hi qui algú en un moment donat va tenir el bon criteri d'escanejar-les i llavors hi ha hagut que ha tingut el bon criteri de conservar aquests arxius. Llavors, tot i les dificultats tècniques, hem intentat triar fotografies pel seu valor documental. Jo no us m'enrotllo més, no us explico res més, sí que us demanaré que us mireu el vídeo, que dura una mica més de 2 minuts, perquè forma part de la feina constant de tot l'equip de CECFE que m'ha ajudat a portar aquest projecte endavant. I realment, sense tothom que ha tingut la paciència d'aguantar-me tot aquest any, demanant constantment coses i informació, aquest projecte no s'hagués pogut dur a terme. O sigui que com han fet un vídeo fantàstic, us demano això, 2 minutets per veure'l i qualsevol cosa que tingueu de l'exposició ens veiem ara fora. L'exposició 40 anys CECFEjant és una oportunitat única per explorar la història, els valors i l'impacte del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en l'àmbit de la justícia. A través de 40 fotografies seleccionades amb cura, aquesta exposició captura moments significatius de la seva evolució, des de les primeres aportacions fins als projectes més recents. Cada fotografia està acompanyada d'una breu descripció que explica la seva importància i relació amb els valors i objectius que l'han inspirat i impulsat al llarg d'aquestes 4 dècades. El conjunt de fotografies preserva moments significatius de la vida del centre, incloent l'activitat en formació, d'aprenentatge, de docència, de recerca, de documentació i de gestió, així com moments compartits entre professionals i usuaris i usuàries. A més, l'exposició fotogràfica captura moments simples però significatius que altrament es podrien perdre en el temps, preservant així la memòria professional, laboral i també quotidiana. L'exposició fotogràfica explora la història del servei que el centre ha assumit des de fa 40 anys, com a desenvolupador de persones i de tota l'organització. Ho fa amb un esperit d'ajuda i d'acompanyament, però també lúdic i obert a la curiositat i a la sorpresa. Per tot això, l'hem anomenat CECFEjant. Les imatges que es mostren proporcionen una finestra a les diferents èpoques, llocs, persones i serveis que ha ofert el centre.
Això permet als espectadors experimentar i comprendre millor el món de la formació i l'aprenentatge permanent com una autèntica porta oberta al futur, a 40 anys més d'experiències de creixement i de millora. En resum, les imatges que es presenten tenen l'ambició de voler preservar la memòria professional i personal de diverses generacions de professionals i persones usuàries, tot capturant els moments més significatius de les seves etapes d'aprenentatge per compartir-los amb la societat perquè també els pugui experimentar. Tant de bo aquesta exposició ens permeti explorar i comprendre millor el món tan complex que ens envolta i ens animi a continuar el nostre desenvolupament professional, connectant el nostre passat amb un futur esperançador, ple d'aprenentatges. És el compromís del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada.